molt bon. Però com pot ser que un tio així estigui tan sol? Què passa, que no tenia cap amic que li digués que tot allò era una borrada? Que és molt fort. I a sobre em fa un documental. Endavant, tio! Tira! Perquè no veig que és tan taronja. Jo partia d'un incident molt insignificant, un incident que ens hi podem haver trobat tots, de trànsit, del dia a dia, d'allò que estàs nerviós, no? Però com a la vegada hi ha com un punt personal i que crec que ens passa a tots també, no? Que jutgem molt severament a les altres persones i en canvi sempre ens estem com autodisculpant i autojustificant a nosaltres mateixos. I d'aquesta manca d'empatia i d'intentar entendre l'altre i estar-te tu justificant per sobre de tot, neix un conflicte que es fa molt més gran. O sigui, és d'un petit conflicte que si tots fóssim conscients dels altres no aniria més enllà, però el fet senzillament d'estar sempre només mirant el que a tu t'afecta i el que a tu t'implica, que fa que aquest problema va molt gran. I llavors ja arriba un tercer acte on les coses es compliquen moltíssim, en desmesura, no? De manera potser exagerada, però això també fa que la peça sigui interessant, no? Si ens quedéssim amb alguna cosa tan quotidià, l'accident i tot el que passa fos quotidià, tindria menys interès. És que no es pot ser més aclaparador. Per què no t'adones que ara només el moment, que estic nerviós, que estic fent tard de collons? Quan ens van plantejar l'obra vam veure que era una bogeria arribar als estats a què arriben aquests personatges, perquè ja d'entrada ja comencen a dalt. I clar, el treball de l'actor és com començar de dalt i acabar encara més a dalt, perquè des del primer moment és una bogeria constant i per tant hem hagut de regular una mica l'energia des del principi fins al final i trobar sobretot el moment d'inflexions en què els personatges podien baixar. T'és igual a tu, no? I tu per què no agafes la bici? És que haurien de prohibir els cotxes. Clar, és un thriller, no? És suspens total i realment l'hem treballat d'una manera molt pausada. És una obra que ha requerit assajos, com dir-t'ho, vull dir, entendre el text, no? Mica en mica, anar-te ficant dins de la història. Ha sigut molt fàcil amb el Sergi, amb el director i amb els companys, que són molt generosos, és magnífic. Llavors, ens fa estar alerta en tot moment, perquè és una obra que requereix això de concentració, en el sentit d'estar pendents de tot el que passa, perquè és una obra que tu has de permetre que respiri, no? I que el públic també ha d'entendre, no? És una obra que requereix de molta escolta i molta atenció. Que ja ho sé. Bé, tio, ara vinc i miro de una solució, d'acord? Hòstia, tio! Ja t'he sentit! Collons, tanta puta pressa! Moltes vegades un personatge està sobre l'escenari, a l'escenari, i tenim un altre passadís i tenim una relació que sembla que ocupi tot l'espai, que sembla que integri tot el públic i que fins i tot és molt interessant veure com un personatge està parlant el que es diria quarta paret, però en veritat està parlant a un altre personatge que té un partener, no? Que el té al passadís. I jo crec que ho integra tot molt més. Sobretot hi ha una escena, la del final, que passa a un magatzem, que és molt rotllo Pulp Fiction i tal, que sempre aconsegueix mantenir aquesta tensió, no? I aquest rotllo integrant allà. Ho retiro, ho sento. Ah, sí? N'estàs segur? Jo crec que és una cosa comuna que s'està vivint avui en dia en una realitat que el teatre va més enllà de guanyar-se el pa, és evident, si no molts faríem una altra cosa, no? Hi ha com les ganes de fer aquest tipus d'art, diguem-ne, i aleshores la necessitat de seguir en actiu i de proposar-te nous reptes fa que vulguis muntar alguna cosa, mentre no hi hagi una altra cosa, muntem una cosa nosaltres. De fet, nosaltres ens vam ficar sota el nom aquest de Tiba Teatre, que va ser una mica de quin nom li fiquem a la companyia i venia Tiba ve de motiva, no? Vam dir, realment som unes motivades ens hem motivat per tirar-se endavant. Hem tingut que estar, no? O sigui, la motivació ha sigut la nostra energia, ha sigut el nostre motoret per poder tirar endavant aquest projecte, buscar la gent amb molts pocs recursos, no? I llavors li vam ficar Tiba Teatre, no? Perquè realment si no ho fas amb motivació i amb il·lusió, doncs ara mateix, tal com estan les coses, no surten. Llavors és el que hi ha, no? En aquest moment, il·lusió i motivació, que és el que fa que ho mogui tot. Després de la bronca que hem tingut i de com m'has parlat, m'expliques que vas rebentar el vidre d'un cotxe i et penses que he de ser jo la que et demana perdó? I tu saps amb qui estava parlant per telèfon en el moment que se m'ha creuat el carro aquell? No, ho he de saber? Sí, amb tu. I? Que jo t'estava dient que no podia parlar, però tu a la teva.